Després d'un poemari i de 5 reculls de relats breus, amb el 7è llibre enceto un nou gènere, un dietari. Això sí, mantenint-me com sempre fidel al meu amor per la literatura breu. El desig o la necessitat d'escriure'l veu de diverses fonts. Una d'elles és la lectura d'autors que han tractat amb mestria la literatura de la realitat, com ara el gran memorialista Artur Bladé de Zonvila, o els dietaris de Josep Igual i de Manel Alonso i Català, o els saborosos esmorzars de l'Ignasi Revés. Una segona font ha estat la tasca diària d'alimentar el meu blog Tens un racó dalt del món, i després al Facebook i al Twitter també, que sense adonar-me'n ja han estat el germen d'aquest llibre. I en tercer lloc, l'arribada del meu fill fa 3 anys, que m'ha sensibilitzat envers les petites coses que m'envolten i m'ha fet sentir la necessitat de posar-les per escrit. Un agraïment a tots ells. D'aquesta manera, Molles per no perdre'm no pretén ser un testimoni de res, ni ser un mirall exhaustiu ni detallat, ni tan sols veraç de la realitat, sinó simplement un dietari on recullo, semblo, reflexions i emocions viscudes aquests darrers anys, sense ni tan sols un ordre o un criteri de selecció. D'aquest llibre he volgut experimentar els nous mitjans d'edició que permeten les noves tecnologies, de manera que principalment el llibre només es podrà adquirir via internet, tant en paper i sobretot en format digital. Trobareu informació al meu blog o a la web de Petròpolis. Per a mi és un plaer publicar en Petròpolis, ja que amb aquesta editorial ja he col·laborat diverses vegades en l'edició de llibres sorgits per iniciatives del meu blog, com ara Totes les baranes dels teus dits, o Versos de tardor, o Totes les sortides dignes. Per acabar, un agraïment sincer al Jaume Llambric, amic blocaire del Basar de les Espècies, per la seva generosa i eficaç tasca d'editor, ja que sense ell aquest llibre mai hauria estat una realitat. I gràcies també al Josep Igual pel seu pròleg i per la seva literatura lúcida i intel·ligent.